Unitat 2. Exercici 8. Teodor Llorente, patriarca de la Renaixença. Teodor Llorente i Olivares, València, 1836-1911, fou un personatge polièdric i polifacètic. Dotat d'un accentuat esperit emprenedor i d'una capacitat intel·lectual molt per sobre de la mitjana del moment, ben prompte destacà per les seues aptituds literàries i, en pocs anys, esdevingué el mestre i el capdavanter de la Renaixença valenciana, el moviment cultural que s'estengué durant la segona part del segle XIX i que els valencians varen compartir amb catalans i balears. Poeta valencià i castellà, periodista, traductor, historiador, cronista de viatges, crític literari i artístic, polític, la seva habilitat lletraferida i la seva múltiple activitat cívica el convertiren en el personatge més influent i decisiu del món social i cultural valencià del darrer terç del segle XIX, amb una gran ascendència i autoritat fins i tot respecte a aquells que no compartien amb ell una mateixa ideologia política, literària o lingüística.